L'alternativa digna pels habitants de les naus desallotjades al barri del Poble Nou per part de l'Ajuntament de Barcelona el passat 24 de juliol encara no s'ha materialitzat a dia d'avui. L'última reunió mantinguda entre els immigrants i Xavier Boix de Relacions Institucionals i Participació de la Generalitat de Catalunya va portar un acord en el qual es donaria un nou informe especial diferent dels anteriors, donant la possibilitat a les persones que habitaven la nau a demanar un permís per raons humanitàries. Se'ls aprovaria juntament amb l'informe per poder sol·licitar la residència i optar així a una vida digna i un lloc de treball en aquesta ciutat. Yo me llamo Yunus Drame, soy de Senegal. Hace 10 años que estoy aquí en Cataluña, en Barcelona. Y ahora estamos en proceso de regularización. Y la Generalitat nos han permitido que van a dar papel a todo el mundo y al techo, a todo el mundo. De momento han fallado el techo. Ahora estamos del papeleo, a ver si aceptan, si van a hacer lo que ellos han permitido o no. Durant el mes d'agost i també el setembre, tots els dimarts i dijous a la Flor de Maig, s'està portant una tasca d'assessorament per part de l'Assemblea Solidària contra els Desallotjaments per orientar els immigrants que no tenen papers. Tenint en compte que per obtenir el certificat de penals als seus respectius països d'origen i la posterior traducció al castellà tenen despeses d'entre 100 i 300 euros, quantitat inassolible per molts d'ells, es demana màxima solidaritat. Tot i els entrebancs, tenen l'esperança que l'entrada dels papers a la delegació del govern sigui acceptada i amb resultats favorables. D'altra banda, s'ha creat una web de l'Assemblea Som 300 com a element aglutinador de les veus de les diferents persones que han estat desallotjades i on es difonen les activitats que es porten a terme per fer ressò de la seva lluita i fer una crida urgent a la solidaritat. El passat 1 de setembre es va convocar un menjador popular per tal de facilitar el reagrupament i la reorganització de les persones desallotjades de la nau del carrer Puigcerdà 127. El menjador va suposar el primer pas per lluitar contra la dispersió en aquest procés, en el que moltes de les persones encara es troben dormint en albergs on no hi poden cuinar, en habitacions de fins a 8 persones i un lavabo, i amb horaris de 8 a 8. L'Ajuntament va allargar l'estat als albergs fins al 15 de setembre sense donar una alternativa real, tal com va prometre. El menjador popular de la Rambla del Raval va estar finançat per una exposició i una venda d'escultures africanes realitzades per artistes integrants. A més, s'han convocat assemblees a l'església de Sant Bernat Calvo, al barri del Poble Nou, al parc de la Ciutadella. També s'ha estat present al cinema La Fresca del Raval amb temàtica d'immigració, amb diferents audiovisuals realitzats per gent que es troba col·laborant en aquesta causa, entre d'altres, el programa Contrainfos. Amb aquesta situació ens convoquen a totes a una manifestació que tindrà lloc el proper dia 21 de setembre a les 6 de la tarda a la plaça Sant Jaume de Barcelona, per tal de denunciar i demanar una ràpida regularització de la seva situació, per treball, vivenda, papers i una vida digna per tots i totes. El derecho a la vivienda no deben hacer luchar a ningún humano para acceder en ella. El derecho al trabajo, a los papeles, igual. Nosotros exigimos papeles para todos los seres que viven en este país. Todo el mundo que tenga su papel.